Sobretot, Clara, perquè en l'inici ha sigut realment novedosa i espectacular. Ha sigut una manera fent unes figures a través de tornassols, de tots els cantons de la plaça pràcticament, que d'una manera simultània anaven enganxant-se i no seguint el foc d'una manera lineal, com a vegades és més habitual de veure, i a priori, a més, amb aquest encant que presentava la plaça de l'Ajuntament de València quan apagava les seues llums i presentava aquest aspecte entre misteriós i màgic que el que anuncia és el fi d'este, en definitiva, monument efímer, que és una falla i que es repeteix a través de la Festa del Foc en tantes i tantes poblacions de la nostra comunitat valenciana. Un dels últims moments d'esta important falla de l'artista Alejandro Santaolalla. I tu què pintes que d'un moment a un altre serà impossible de reproduir com no siga gràcies als magnetoscopis, als vídeos, a les fotografies, que entre altres coses Canal 9 Televisió Valenciana té una vegada més la vinentesa de facilitar-los a tots vostès. La pirotècnia Cavaller, que ha sigut l'encarregada d'este, com dèiem, meravellós castell de focs, que celebrava d'esta manera el seu 125 aniversari. Recordem que esta pirotècnia ha sigut també l'encarregada de la mascleta d'este migdia i també va ser l'encarregada de la nit del foc. I este és l'ambient que poden vostès sentir. Són les milers i milers de persones que, Josefines, i ahir veuen vostès en la repetició. No, perdó, ara és el moment de la traca, efectivament. Ara estan donant pas a la traca que sí que donarà ja inici a la crema de la falla. Gent que comentaves al fons que s'acostava fins a esta plaça i nosaltres que hem vingut a mitjan vespre hem pogut veure com hi havia milers i milers de persones que s'acostaven fins als peus de la mateixa falla per a poder-la contemplar abans que arribarà este moment. Ja després han hagut d'agotar la zona, però sí que ha sigut un riu constant de gent la que durant tot el dia d'avui s'ha acostat fins a la plaça de l'Ajuntament. Hem pogut veure també en la retransmissió que este migdia feia Canal 9 de la mascleta i era impressionant veure la quantitat de gent que s'ha acostat fins a esta plaça per a disfrutar també d'aquest magnífic espectacle que ha sigut la mascleta d'este migdia. És difícil sostraure's a la bellesa que proporciona la ciutat de València, com diem, reconegudes internacionalment com les millors festes populars que poden trobar. Una ciutat que es paralitza per complet per a viure les falles, que pràcticament de vegades tots vostès tenen l'art al carrer per a poder disfrutar-lo, i amb unes sensacions, unes percepcions, en definitiva, tan auditives com sensorials de tot tipus, que són difícils de traslladar si no es viuen en primera persona, sí, a València, a la ciutat del foc, en esta nit especial de les falles de Sant Josep del 2005. Nit bellíssima, tant quan riu com quan té eixa cara més transcendent d'El Masmaniam, que també, i d'una altra manera, està observant, com mostràvem abans, el rostre de les falleres desencaixades de la comissió infantil, de l'acord d'honor infantil i de la mateixa Cristina Sánchez, quan intuïen que el motiu al qual s'associava al seu regnat estava a punt de desaparèixer i de convertir-se en flames. I l'artista d'esta falla de la plaça de l'Ajuntament del 2005, Alejandro Santaolalla, va ser triat en un concurs el passat mes d'abril i des d'aquest moment ha dedicat tot el seu temps a esta falla en el taller que té a la Pobla de Vallbona. Deixa clara quina manera més curiosa d'encendre la falla, creant un cercle de foc tot al voltant del cos central, que sobretot estava ocupat per una figura grandíssima, entre altres, de Salvador Dalí i d'altres pintors, als quals es ret un tribut i un homenatge a l'artista Alejandro Santaolalla. I una curiositat que no hem esmentat encara, i és que, com saben vostès, cada dia són més i més les persones que d'una manera o altra lliguen a les falles, i fins i tot va haver un succés, no me'n recordo si farà 7 o 8 dies, d'una senyora que s'acosta a la plaça de l'Ajuntament, al costat d'esta plaça, i d'una manera un poc d'amagades estava intentant deixar unes cendres, que eren les cendres del seu marit. La seva última voluntat era, i estan precisament dins d'una caixa que es troba del quadre de Salvador Dalí, un valencià que residia en Barcelona, casat amb una catalana, i que esta dona manifestava que precisament l'última voluntat, i finalment s'ha complit i ha tingut l'aquiescència, la participació, la col·laboració, en definitiva, dels membres de la Junta Central i dels organitzadors d'estes falles, que aquestes cendres en este moment estan unint-se a les restes de les que té Alejandro Santaolalla, que ha estat treballant durant anys fent la fusta, durant l'últim any, en la fusta que ha treballat en el seu taller de la Pobla de Vallbona. Fes referència al ninot, un dels ninots centrals que presideixen esta falla, que és el pintor, que per cert és el ninot favorit de l'artista faller
d'Alejandro Santaolalla, i hem de dir també que ha fet com una xicoteta rèplica d'eixe ninot, només del pintor, per a entregar a cada una de les membres de l'acord d'honor de la Fallera Major, un altre també, com no, per a ella, i és com un record que els ha volgut donar a totes les falleres de l'acord d'honor de la Fallera Major, perquè tinguen en casa i recorden el seu regnat amb aquesta estatueta, que és una xicoteta rèplica, com dèiem, del pintor. Darrere del sopar de protocol, efectivament, un dels regals de les sorpreses en definitiva. Una de les últimes sorpreses que han tingut tant en Miguel Masmanian com la seva acord d'honor ha sigut el rebre eixe ninot. I hem pogut veure també com poc abans de que es cremara la falla retiraven els operaris i els membres de la comissió d'aquí de l'Ajuntament retiraven precisament un ninot, perquè no sabíem encara quin era el ninot que Miguel Masmanian anava a demanar, dient que ho tenien en secret, i precisament era novament la figura del gran pintor de Salvador Dalí, de Cadaqués, de Pop Lligat, de Salvador Dalí, que tindrà ara més que mai prop d'ella mateixa, la mateixa Miguel Masmanian. Una peça, per cert, que té unes dimensions prou grans. Jo no era sé considerable, sí, però jo he vist retirar on la ninots podrà guardar, però indultats, entre cometes, per alguns encàrrecs particulars. He vist retirar ninots, però este formava part quasi d'un grup. Era quasi una falla infantil. sí. Són els moments en què, en principi, estos del començ de l'inici de la combustió de les falles són el protagonisme principal. El té, sens dubte, el pirotècnic, que és tan important com el mateix artista fallet per a que la falla s'encenga com cal. Des de 25 metres d'alçària i fins dalt de tot, en el mateix remat, hi han instal·lat articles artiluxis pirotècnics que han de coadjuvar a que s'inicie la crema sencera d'esta falla, que en principi, tal com responen els cànons, estem intuint ja que començarà de dalt cap a baix. Cap a baix. I la veritat és que aquest espectacle pirotècnic que precedeix a la crema està... No havíem vist mai, jo crec, que un espectacle d'una d'esta manera tan manera. sorprenent, probablement no. Sobretot en el principi ja diem que la intensitat, a fi de comptes, pot ser atribuïble a la major o menor quantitat de matèria explosiva que es llança en un d'estos esdeveniments pirotècnics, però que efectivament i continua, en definitiva, Vicent Cavaller està volent deixar el millor de si mateix en la crema d'esta falla d'Alejandro Santaolalla, que, a més, com tots saben, tant pirotècnics com artistes fallers tenen aquest doble privilegi de saber que participen en una important falla, en la crema d'una important falla, i que, a més, està sent retransmesa per ells, un privilegi també, gràcies a Canal 9. Comentàvem adés que enguany se celebra aquest 25 aniversari des que la falla que es planta a la plaça de l'Ajuntament és oficial, és municipal, però quan no era oficial esta falla, que s'anomenava Comissió Nit del Foc, un dels anys la falla que es va plantar així va ser dissenyada pel pintor Salvador Dalí. Ho hem vist precisament en el reportatge que els hem oferit abans de l'inici de la crema, on se comptaven aquestes falles dels últims 25 anys i com el mateix Salvador Dalí, una persona per altra part cosmopolita i que participava en els més diversos esdeveniments sempre que foren artístics, dissenyava mobles i en el seu moment coses que en el seu moment eren precedents que han seguit altres artistes, i com a més valorava no com una cosa menor, en el seu moment el mateix Dalí ho reconegué, la seva participació en la realització d'estos monuments que en definitiva anaven a deixar de ser. Però fixa tu que aquest monument que va dissenyar Salvador Dalí va ser molt criticat, però no només perquè era una cosa diferent a les falles tradicionals ja d'aquella època, sinó perquè l'artista faller que es va arriscar a plantar-la, per Octavi Vicent, va tindre molts problemes a l'hora de construir-la. Era molt bonica i era diferent, però era molt complicada de fer. El títol d'aquella falla que va dissenyar Salvador Dalí era La corrida de toros surrealista. I era una plaça on un animal amb ales emportava volant un dels bous, una escena que un capgegant de Dalí observava des de la barrera. I ara sí podem veure com esta falla ja ha pres el foc, l'ha pres per complet.
Per cert, una altra de les curiositats d'esta falla és que el fill d'Alejandro, el seu fill Jorge, ha pintat un quadre que és el que estava clavat, que no podem dir que està, sinó que estava clavat en l'escena de Noves Tendències. Era una espècie de quadre modern, el Divan el Terrible. Evidentment, solidaritat, i més que solidaritat, relació filial, paterno-filial, en tot cas, en final, entre tots els membres de la família Santa Eulàlia, conegudíssims en el món del gremi dels artistes fallers. Que enguany estan d'enhorabona perquè han rebut un recolzament més que important. Sí, el germà ha sigut l'artista faller de Nou Campanar, que s'ha emportat el primer premi, Pedro Santa Eulàlia, i son pare ha sigut l'artista faller de la falla infantil, que s'ha plantat també en Nou Campanar, també pertany a secció especial, i també s'ha emportat el primer premi. Així és que la saga Santa Eulàlia un any més estan d'enhorabona. I comentem la participació del seu fill en esta falla, però és que ells són com una pinya i tots treballen sempre junts i sempre s'ajuden uns als altres, i si un porta la falla un poc més retrasaeta, l'altre l'ajuda, i són una família molt compenetrada, i així tenen després els èxits, no?, i els resultats. En definitiva, les falles en l'evolució que estan tenint els últims anys, en algunes de les nombroses retransmissions que els hem oferit al llarg i ample d'estos dies fallers, han sigut moltes les variants que ocupen en principi el món de les falles, però sembla que, tot i l'evolució que hi ha hagut, el monument continua sent el gran protagonista, i estos monuments magnífics, grandíssims, i a més que no desmereixen en absolut la seva grandària en la seva qualitat artística, demostra novament que l'element central al voltant del qual gira tota la resta d'elements que pertanyen a les falles, mascletaes, passacarrers, ofrenes, no deixen de ser este moment emblemàtic. No l'hem de deixar perdre de vista. Este moment en què el cel de València s'ompli de flames i de fum, i com una moderna Roma, una metàfora, una alegoria que hem repetit abastament, però és que és impossible de descriure d'una altra manera. M'imagino que ni tan sols l'emperador romà podia ser capaç d'endevinar el que a nosaltres estem oferint-los a tots vostès en aquestes panoràmiques aèries, o les que estan veient estos mateixos veïns des del terrat d'alguns dels edificis modernistes de la València de finals del segle i comences del XIX, que adornen i que engalanen esta plaça de l'Ajuntament de València. I els ulls de Gekel Masmarian, que com abans és de la seva fallera major infantil, que comencen a enterar-se amb les llàgrimes i comencen a comentava ja des que estava molt tranquil·la, que anava a intentar no plorar, però que bueno, que tampoc ho assegurava perquè... I ho està, en qualsevol cas, en els actes en què hem vist a Gekel Masmarian, tant l'ofrena de flors com avui, en principi els actes més emotius, sí que és de veres que s'ha emocionat d'una manera continguda. Una falla, la de l'Ajuntament, que ha costat 180.000 euros. La meitat que la falla del primer premi d'especial, la de Nou Campanar, que té un pressupost de 360.000 euros. En esta falla hi havia 45 ninots que formaven 25 escenes. Com tu has comentat, té una alçària de 25 metres i la planta de la falla tenia 17 per 12 metres. 45 ninots, en principi alguna cosa superior al que és la mitja, que està al voltant d'uns 35, i pensen vostès si era gran la falla, que ja no existís per altra part, que corresponia a la comissió de Nou Campanar, que esta tenia més de 80 figures, pràcticament el doble del que ocuparia qualsevol de les falles importantíssimes de la categoria especial. I este és un element estètic i plàstic redundant al qual ens afegim des de Canal 9, aquestes imatges fantàstiques de la ciutat de València, envermellides per les nombrosíssimes flames que des de més diversos barris s'endevinen a través d'aquestes artèries principals que condueixen a la plaça de l'Ajuntament. I esta imatge aèria té que comença a endevinar-se ja el que és l'estructura d'un monument, en definitiva, que té estructura, però que també s'ha afegit a les noves tendències, abans ho comentava en Clara, del polipilè o alguna cosa per l'estil, que no acabem d'entendre massa del tot en com que consistia aquesta molècula plàstica. I ahir veiem també com els bombers començaven ja a treballar, a controlar les flames d'esta falla, que està convertint-se ja en cendra, que serà l'inici ja, com hem comentat en alguna ocasió, l'inici de les falles del 2006, que per cert, esta falla, la municipal, també comptarà amb un augment de pressupost per a l'any que ve, un 5% més que enguany, seran 190.000 euros que es destinaran
a la falla municipal de l'any que ve. Podem veure en el balcó de l'Ajuntament el president de la Generalitat, a l'alcaldessa de València, acompanyant a la fallera major de València. En estos últims moments més importants, diguem, del seu regnat, perquè, com ella havia dit, no acaba encara el seu regnat, durarà fins que s'anomenen a les pròximes falleres majors de València. I d'alguna manera durarà sempre, ho comentàvem, perquè no n'hi ha ex-falleres en les falles de València, totes són falleres, sempre ho seran, això sí, de l'any en què es toca presidir tots aquests actes. De dalt cap a baix, ja només veiem les estructures. No n'hi ha parts que encara no estiguin enceses, pràcticament tota la falla alhora s'ha encès. Això és una gran part del mèrit, naturalment, del constructor de la falla, d'Alejandro